Avui, ens acompanya en set al dia Vicent Gregori, director de la Mostra Viva del Mediterrani. Bona, vespre... bueno, bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Hola, bona nit. Conta'ns primer, eh, Vicent, què és la Mostra Viva? Val, mireu, en els anys 80, el primer ajuntament democràtic de la ciutat de València va crear tres eventos culturals, que un era la Mostra de Cinema del Mediterrani, una tela la trobada de música del Mediterrani i una tela en d'escriptors del Mediterrani. L'objectiu era fer de València un punt de trobada i un lloc d'encontre de, de, de les cultures de, del Mediterrani. Dels tres, la mostra de cinema és la que més va durar. Va durar fins al 2011, en què l'anterior alcaldessa de la ciutat va decidir tancar-lo eh, dia que per estalviar diners. Bé, eh, un grup de ciutadans que no volien que es perguera aquest event cultural, formant una associació ciutadana, la mostra viva del Mediterrani, mm -hmm. per a reivindicar que estava viva, que no estava morta, encara que, que no volia la volia tancar-la. No? I bé, des d'aleshores, eh, que va ser en el 2013, la primera, la primera vegada que isquerem a la llum, amb molt, de, molta voluntat i amb pocs recursos, hem aconseguit a poc a poc, ja estem ja en la setena edició, eh, créixer i oferir el que pensem que a poc a poc té que ser una oferta cultural que continúe la idea de posar a València com un punt de referència de la cultura dels pobles mediterranis. I setena edició ja té dates, del 5 al 20 d'octubre, i es celebrarà baix el lema el mes més mediterrani. A què fa referència a aquest lema? Bé, com t'ha dit, eh, la, la mostra original dels anys 80 no únicament es referia al cinema, sinó que també a la música, a la literatura i, art, no? i als arts en general. Val. Eh, en aquests últims anys hem aconseguit que l'Ajuntament de València es, farà, es càrrec de la, lo que és el, la mostra de cinema del Mediterrani. D'acord? I la, com a ciutadana continuem treballant en els altres camps, en el de la música, en el de la dansa, en el de la literatura, en les arts escèniques també, el circ, eh, les accions educatives... Val, nosaltres comencem, com has dit, des del dia 5 fins al dia 20 en aquestes, en aquestes activitats i a partir del 24 d'octubre continuarà la mostra de cinema del Mediterrani fins al final de mes. I d'ahir el mes De forma que entre, entre les dos propostes fem un mes molt mediterrani. No? És una oferta cultural centrada en aquests països de, de la conca de, del Mediterrani. Què tipus d'activitats anem a encontrar en la mostra viva? bueno, pues, eh, com vos ha dit, eh, des del principi, des del principi de mes tindrem activitats d'arts eh, visuals, és a dir, exposicions uh -huh. i debats al voltant de les exposicions que, que, que anem a fer. Aquestes exposicions es faran fonamentalment en el, en el centre d'octubre i els debats també en el centre d'octubre. Després tindrem, tindrem la trobada de música del Mediterrani, en què tindrem una bona col·lecció d'artistes de diversos països de la conca del Mediterrani, tant del sud d'Europa com del uh -huh. nord de, del Magreb, i estos seran concerts en el, en el Palau de la Música, començarà el dia 5 i acabarà el dia 20, una sèrie de, de concerts. Tindrem també circ, eh, una sèrie de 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 propostes de circ que són sempre tenen una molt bona acollida pel públic familiar i que seran al peu mateix del Palau de la Música, en el jardí del uh -huh. de Túria. no? Eh, també tindrem eh, una trobada d'escriptors, d'escriptors centrat en la poesia enguany i en nous valors de la poesia mediterrània. I això ho tindrem en el centre del Carme. Després tindrem una proposta també d'accions educatives dirigides a públic infantil durant els dies laborables, dirà centres educatius, i els caps de setmana públic familiar. I això ho farem també en el centre del Carme. És a dir, que tota no sé si, l'oferta si no es reparteix entre llocs tancats i llocs oberts, no? Efectivament. La dansa, per exemple, de la que no t'havia parlat, també tindrem propostes de dansa al carrer, en la plaça dels Surs, en la mateixa porta de la Renfe, de l'estació Renf, de del Nord, i eh, funcions en, en tancant en, el, en la sala off del carrer Túria, en què ja, es faran ja les propostes d'escena no? més, més de tancada. No teniu aquesta programació tancada al 100%, però n'hi ha alguna novetat en aquesta setena edició? Estive és que estem encara és pront per a parlar de noms o de perquè està, bueno, hi ha molt de treball fet, però encara tenim que tancar les propostes programàtiques que en setembre sí que les tindrem i tornarem massa a, sí, a contar-les, no? No, la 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 general és la de primer la de fer eh, una proposta molt internacional, fer-la cada dia més internacional o cada any més internacional uh -huh. de forma que el públic valencià pugui gaudir de propostes que venen d'altres països, no? conèixer la seva cultura, conèixer les seues propostes artístiques i musicals o de dansa i a partir d'ahir poder inclús eh, intercanviar o fusionar o, o, o establir un diàleg en les propostes artístiques d'ací. Això és un poquet la, la idea. No? I ja dic, internacionalitzar, fer lo més internacional cada dia i eh, centrar-nos en eh, les propostes eh, dels nous valors, i en el cas de... El, la mesura de possible de propostes de les dones artistes en, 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 del Mediterrani. Uh -huh. Me dius que és molt pront per a parlar de noms, però com tu bé dius, sí que es, vos entreu en nou valors, però també en gent molt veterana, no? en gent reconeguda ja en les arts. Sí, fem, intentem fer una, una proposta que, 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 siga, que, que barregi aquests dos elements. No? És dir, estem sempre atents a, a través dels contactes de la xarxa que tenim en diverses ciutats del Mediterrani, que en que tenim una xarxa establida de cercles de persones que estan també treballant des de la societat uh -huh. civil i que ens recomanen gent que potser no arribaria per altres canals, de gent nova que està fent coses interessants, no? per exemple, de Bòsnia o de, o de Grècia o, o d'Alger. No? I després estan les figures més consagrades, que sí que les coneixem des d'ací de i anem a buscar-les per a que puguen tindre també un espai en el nostre en la nostra oferta cultural. Pel que me no? dius, entenc que la mostra viva té bona salut té bona salut, però pensem que por pot tindre més salut encara. No? Sí, el nostre, la nostra ambició és que, de la mateixa manera que, com t'ha dit, eh, la vostra dissenyada de mediterrània té ja una estructura pròpia, consolidada, que uh -huh. està ja assumida per l'Ajuntament de, de València, també les altres propostes artístiques vagin consolidant-se i vagin tindre també eh, una, assegurant la seva continuïtat mm -hmm. no? en el recolzament de les institucions i el paper que fem des de la societat civil associacions com la nostra. Aquesta no? és la nostra aspiració i ara que comença un nou cicle polític i administratiu això és el que anem a demanar, Demaner, demanar no? a les administracions. Una, un compromís per a que en, en uns anys València retorni una, una altra vegada el que d'alguna forma va ser en els 80, un joc de referència de la cultura dels pobles del Mediterrani. No? La Mostra Viva té una nova junta directiva, Maria Colomer com a presidenta. Tu no t'estrenes en el carrer perquè ja eres coordinador i ara has passat a director tècnic, que és més o menys el mateix, és no el em comentaves. És una forma d'anomenar la mateixa, el treball que estava bé que venia fent. Sí, Maria Colomer, que és, és actriu, és pallassa, va ser eh, presidenta o vicepresidenta de l'acció de Pallassos Sense Fronteres, eh, és, està treballant en aquest mes precisament en una trobada en una gran cimera que està organitzant-se a França, organitzant per la presidència de la República Francesa, que es diu la, la Cimera de les Dos Ribes, en què junta cinc països de la Ribera Nord i cinc països de la Ribera Sud, per a, eh, des de diferents eh, foros de temes diversos, el medi ambient, la mobilitat, la joventut, la cultura, buscar la forma d'entendre i d'interconnectar cultures. No? I ahí estem està també nosaltres presentant la nostra proposta. No? Molt bé, doncs moltes gràcies Vicent Gregori per acompanyar-nos esta nit i t'emplacem ja acaba el mes de setembre-octubre per a que ens contes ja la programació definitiva. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.